La ciutat de València podria convertir-se en la seu espanyola de la Comic-Con, que és la convenció internacional de còmics, la reunió més important i que més mirades atrau tant del món del còmic com dels videojocs, així com del cine i les sèries de televisió del gènere fantàstic. Este important encontre va ser el motiu de la reunió que l'alcalde de la ciutat, Joan Ribó, i la regidora de Patrimoni i Recursos Culturals, Gloria Tello, van tindre el passat dia 14 amb els responsables de la Comic-Con Spain, Pablo Vilar i Xema Ruiz. Ribó va anunciar que ha oferit Fira València per a acollir esta convenció, així com la seva proposta de que esta reunió internacional puga allargar-se en el temps. Escoltem els protagonistes. Bé, per a l'alcaldia aquesta reunió és molt positiva. Des de l'Ajuntament de València valorem molt positivament la proposta que ens fa Comic-Con d'alguna forma de realitzar les seues activitats en la ciutat, en Fira València. Nosaltres els hi hem oferit que sigui una cosa que no sigui un event que siga d'un any, d'una vegada només, sinó que es puga prolongar en el temps, i li hem oferit les possibilitats, les grans possibilitats que té la ciutat per un event d'aquest tipus que nosaltres pensem que pot ser una gran oportunitat per a nosaltres en el sentit de fer avançar un tema que volem recordar que els còmics i totes les seues vessants en aquests moments més avançades a nivell tecnològic són un element fonamental per a que els joves comencen a llegir, per a que els agrada la lectura i per a moltes persones recorden la seva infantesa. València puga plantejar-se com a una opció per a la realització del Comic-Con és tot un privilegi. Nosaltres entenem que aquest projecte entra dins de la nostra línia política en l'àmbit de la cultura, una línia política que moltes vegades ve definida no sols per el projecte en si, sinó també per empapar a la ciutat, als seus barris, a la seva ciutadania en projectes, i pensem que Comic-Con, a més de tot això, que ja és important, també és una manera de dinamitzar les nostres indústries culturals que també estan bastant necessitades. Per tant, en aquest sentit, des de la regidoria de Cultura ens oferim com a seu per a la realització de la Comic-Con amb molt de gust. Valencia es una gran ciudad que tiene todos los mimbres para hacer un evento de transformar la ciudad en Comic-Con, de la capacidad que tiene de llevar a la gente a la calle, a disfrutar de la experiencia de Comic-Con, que es transformar la ciudad entera en un evento de cultura popular, que ha trascendido el nicho para llegar a todos los ámbitos.